看看，我说什么来着？你们之中早就有人意图不轨，你说对不对？今日便看在金氏老家主的份上，暂且放过你们。但是告诉你们，如果再有人胆敢违抗温氏，Tiro fort per aquí i tu les tires fort per allà. Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Feixista, tu! Prou! Quan jo dic prou, és prou! Silenci! Bueno, un whisky y a dormir. 南战，Come SDOA test persona。蓝忘机，忘机兄，蓝二公子，蓝战，季兄，季兄，有钱哥哥，汉光君，汉光君，汉光君。Wayne Shi! Just a temps que no em mengi el collons de gatet i escalar les sanefes del teu vestit i falcar el peu esquerre en un descosit i arribar-te a l'espatlla i seure en un botó i agafar un palet d'aire i amb un saltiró enganxar-te un cabell i impulsar-me en un últim salt final.好，好。哎呦，客官，喝点什么？韩公君，丹药和尸针都无效，这该如何是好啊？韩光君，这剑灵沾染了阴虎符的黑灵，莫非真的是夷陵老祖冲出江湖了？可那夷陵老祖已经死了16年了，难道他真的毒射了？
L'escurçó negre. Salve, Edmund, l'hort dels negres escurçons. Hola. No et moguis d'aquí, perquè jo ja he vist el teu propòsit sanguinari. Ets el cap d'un complot. Tu vols ser rei i vols provocar un bany de sang a la regió. I ara, no, el que em passa és molt pitjor. M'he enamorat del meu criat. Doncs al teu lloc jo me l'enduria al llit. Però i la meva vida social, i la meva posició? Molt bé, doncs, tens 3 camins al teu davant, 3 plans genials que et poden salvar. Això m'agrada. El primer és molt simple. Mata en Bob. Mai. Doncs prova el segon. Què? Suïcida't. I el tercer? Consisteix en assegurar-se que no ho sàpiga mai ningú. Això ja m'agrada més. Com ho faig? Fes matar la resta de la humanitat!